E o cortejo de um dibujo para o recordatório que vamos lá fazer lá na Arquimedial. É um dibujo de uma folha, que cai o capalete. E meu pai era só de barco de homem. Fem aquest, però fem que vagi cap amunt. Simbologia, que anar cap avall, anar cap amunt. I a partir d'aquí va sortir. El pes feixuc dels morts ens ha clavat. Portem l'endins tot carregat d'absències. Justament per això, veure la fulla dibuixada a la làmina en lliure caiguda, l'hem volgut invertir per al recordatori. Ara vola, perquè es faci lleugera la mancança i perquè els morts alats ens sobrevolen en lloc de corbar-nos l'esquena. És potser el seu desig últim, que la brisa ens els retorni sense patiment ni cos. Ara et llegeixo un d'inèdit, es diu, que va ser inventat, es diu Cenotafi. Cenotafi és una mena de construcció funerària que es fa en record dels morts, però sense que els morts hi siguin. O sigui, habitualment es fa per morts col·lectives, no? Morts a l'atemptat, no sé què, una mena de monument, no? Però els morts allà no hi són, esclar, recordatori d'aquestes. Hi ha un de molt bonic, medieval, a la catedral d'Àvila, aquest estiu i va suggerir-me això. No és un monument a cap mort col·lectiva, és algun personatge important, ja no recordo qui, però en tot cas té el mateix sentit. Mort no és allà. Els morts no hi són. En honor d'ells, absents, s'alça una estructura buida per al record abstracte, col·lectiu. Herois de guerra o les seves víctimes, uns i altres sense noms, mai més humans, conceptes. Aquesta és la funció dels cenotafis, sublimar les morts concretes per fer-se art i convèncer que l'oblit és de fet record i que podem creure'ns plens. I ara, un epitafi, que va sortir un número d'epitafis, d'aquests, de papers de base. El número un dels poemes, molt breus, estaven com marcats per una mena de làpides, diguem, no? I el van presentar al cementiri. Aquest diu simplement així. Ara que ja m'he fet només silenci, tot el que de mi queda són paraules. I bé, i per acabar, l'últim poema del llibre Dir, que es diu Acabar. I tot allò no dit s'agita encara en una zona fosca. Per molt que estiguem desbrossant les fulles que es passeixen per l'ombra, encara que creguem que hem arrencat la polpa que rogava el allò més essencial s'amaga sempre. Tot i que persistim en la recerca, mai no.